necessitat contactar-se per la Pau, per la vostra invitació, felicitar-vos pels 30 anys d'universitat. A tots vosaltres també encoratjar-vos per refugiar-vos del caloret del verà aquí a la Universitat per la Pau. Crec que és una bona activitat transformadora i que m'imagino que els que heu assistit, per la gent que ha anat veient durant aquests dies, ha estat doncs, molt i molt enriquidor. El tema que tractaré, el tema dels processos de desarmament, desmobilització i reintegració dels combatents, és un tema que em fa molta il·lusió tornar a parlar, que en treballava molt, començo per un apunt personal, que en treballava molt a l'època a l'Escola de Cultura de Pau, però que crec que em serveix molt per seguir el fil de, no que mou els conflictes, sinó que intenta gestionar els conflictes a partir de la narrativa de la qual el Jordi Urgell n'ha parlat. Primer perquè crec que es pot seguir una mica les certes dinàmiques i certes etapes que han anat seguint i perquè va més enllà d'un procés tècnic. M'explico, quan s'han tractat d'aquest tipus d'aspectes, dona molt la sensació que és un aspecte molt, molt tècnic, que és així, com gestionar la situació dels excombatents. Però que si ho analitzem com a tal, ens queda, és una visió molt reduccionista i de la qual se'n poden extreure molts aspectes. Ho dic i després m'extendré en el que vull dir, dient que si bé la primera part us puc explicar, normalment és la primera part és la que més es treballa, que és com delimitar estratègicament o tècnicament aquests processos, les crítiques estratègiques o l'aproximació política o l'aproximació inclús no transformadora d'aquests aspectes resulta molt interessant per veure quins són els reptes, els èxits i sobretot els fracassos a la construcció de pau actualment, però després sobretot en contextos postconflicte i postguerra freda. La gènesi d'aquests processos de desarmament, desmobilització, reinserció i reintegració dels combatents es situa en el que el Jordi esmentava, l'eufòria inicial a finals dels anys 80, de principis de la dècada dels 90, en la resolució dels conflictes armats. Entès com una recepta clàssica de la construcció de pau, s'entenia com una forma relativament estandarditzada, després veurem això de relativament estandarditzada, sobre en com centrar-se en assegurar la pau negativa, com intentar neutralitzar la pau negativa, l'absència de violència, i buscar la situació de neutralització dels grups armats. En l'època, en la situació que es definia, en els exemples que el Jordi definia, els exemples del Salvador, de Namíbia, principis, casos de finals de la dècada dels 80, principis dels 90, es donava que aquesta recepta funcionava en tant que un nombre conseqüent de membres de grups armats sota unes estructures de comandament relativament delimitades dins una estructura vertical estaven desmobilitzades, quedaven desmobilitzades, es considerava una neutralització d'aquesta violència. Tot això es feia normalment sota el marc més senzill o més pràctic, com pogués ser el marc d'uns acords polítics, d'uns acords de pau, on d'una manera o altra es delimitava, quedava delimitat la necessitat del desarmament i la desmobilització d'aquests grups armats. Quan parlem d'una estructura tècnica dels processos de desarmament i desmobilització, parlem que en els fòrums que es parlen, en centres de recerca, però sobretot en agències internacionals, agències de Nacions Unides, es parla d'això. Molts cops veurem gràfics d'aquest tipus on sempre sentirem dir que no, aquí veieu que és un gràfic, que és un procés lineal, però és per fer-ho comprensible, que primer sembla que vagi una etapa i després una altra, i és un procés cronològic, però sempre ho podem ser flexibles i podem canviar el contingut de les etapes, podem canviar-ne l'ordre, etcètera, etcètera. I és precisament en l'etapa que mai superem, la visió crítica sobre el que es fa. Després entraré sobre això. S'intenta que la recepta clàssica, el màxim
la màxima part de continguts sobre la situació dels excombatents quedi reflectida en uns acords de pau. Quina és la situació, quines són les condicions en les quals han de... els grups combatents han de posar les armes, les han d'entregar i s'han de desmobilitzar. Han de fer una transició d'un estatus de militar o de combatent a civil. Qual cosa és un repte majúscul. Un repte majúscul, ja que en molts casos, en les fases de negociació, són les coses que es discuteixen darrerament, un cop els altres aspectes, les altres garanties per dur a terme un procés democràtic, un procés d'una construcció d'un estat, reconciliació amb una regió, etcètera, etcètera. Intentem buscar quines són les garanties, o sigui, amb quines garanties els combatents es poden desmobilitzar, amb quines garanties poden entregar les seves armes i passar a l'estatus civil. Com deia el Jordi abans, un redactat a vegades neutre o vaga, sobretot difós, no sol delimitar les especificitats tècniques d'aquest aspecte. S'anomena necessitat de desarmar, desmobilitzar, sobretot això, després entrarem només en això, desarmar i desmobilitzar els excombatents, i després es requerirà un document tècnic, un document d'operacions, després d'un acord de pau, que després d'un altre procés de negociació es dugui a terme, es discuteixi quines són les especificitats que s'han de dur a terme. Òbviament, requerirà d'un procés de preparació, i quan estem parlant del DDR, desarmament, desmobilització i reinserció i reintegració d'excombatents, precisament es parla això que comentava, que es segueix una seqüència lineal, sembla que s'hagi de seguir una seqüència lineal de dur aquest procés. Un procés on es busquen les especificitats tècniques per la identificació, securitització, registre, amagatzament i, a ser possible, destrucció de les armes en possessió dels excombatents, per després, sota diverses modalitats, intentar buscar quina és la millor manera per assolir aquesta transició pràcticament legal de l'estatus de combatent a l'estatus de civil. Estem, clàssicament, a finals dels anys 80, estem parlant que aquests grups d'excombatents els agrupem en centres d'acantonament, en centres de confinament durant 2 o 3 dies perquè puguin deposar les seves armes, tota la seva vestimenta militar o paramilitar, se'ls informi de quina serà la situació, quina serà la transició cap a una reinserció, cap al retorn a les comunitats, a les seves comunitats d'origen, o simplement es farà d'una forma més orgànica. Es farà dins la pròpia comunitat, es farà dins una altra comunitat. Les condicions en les que es donen aquest tipus de processos són complexes i s'han intentat definir de forma més o menys estandarditzada. I després arriba el procés encara més complex, que és com aconseguim una reinserció, una reintegració dels excombatents a la societat civil. Com aconseguim que aquests col·lectius que han vist com l'ús de la força ha estat la manera més pràctica, com es comentava el Jordi, per intentar, ho han vist com la manera més pràctica d'intentar assolir els objectius, han de trobar una alternativa per viure el dia a dia o inclús per buscar una transformació de la societat o del seu col·lectiu. D'aquí hem de parlar una distinció entre la reinserció individual, la reinserció de cadascun dels excombatents, on a partir de les seves habilitats, les habilitats d'un excombatent, les seves qualificacions, inclús i de les oportunitats socioeconòmiques que pugui tenir la seva comunitat d'acollida, s'intentarà buscar una solució, ja sigui a través d'una formació, educació formal, sobretot estarem parlant el cas dels menors afectats en grups armats i forces armades, una situació que està emparada pel dret internacional i que acostuma a ser el principal punt de partida dels acords de desmobilització,
primer lloc, sobretot de forma prioritària per respecte al dret internacional, són els menors els que han d'estar desmobilitzats de forma separada a la resta d'adults, fent també una clara distinció entre una situació d'un menor de 10, 11, 12 anys respecte a un adolescent de 16, 17, on les seves necessitats i les seves condicions són molt i molt diferents. Però també cal veure quines són les condicions de reinserció, de reintegració com a col·lectiu. Un grup que vol passar de les armes a les urnes, com comentava el Jordi, quines són les aspiracions i aspiracions polítiques, com estan parat aquestes condicions dins un procés de pau, com estan, quines garanties tenen que això pugui fer i, sobretot, quines condicions en matèria de justícia i de reconciliació respecte a altres col·lectius de la comunitat d'origen, de la societat la qual els ha o els vol acollir, es vol reintegrar. Òbviament, hi ha moltíssimes complexitats i d'aquí insisteixo en diversos aspectes. Primer, l'aspecte lineal que us venia comentant. Òbviament, se parla com el més senzill per la construcció de pau, per la resolució pacífica d'un conflicte, la gestió més pacífica possible, seria que, òbviament, el excombatent d'un principi entregués l'arma, estés format i davant d'unes oportunitats de mercat d'una societat postconflicte pogués acollir-se a un sistema educatiu, tenir un lloc de feina i reconciliar-se amb la resta de col·lectius que conformen aquella societat. Estem parlant pràcticament d'un somni, de societats que durant un període més o menys llarg han patit una situació de violència directa, però també estructural i cultural brutal, i la qual doncs, no només resoldre els aspectes que puguin estar dins del conflicte són aspectes que han de quedar molt i molt determinats, sinó encara el repte major o majúscul és com intentar tenir una visió transformadora del respecte. No és només intentar tornar a un punt de partida, sinó que aquesta reconciliació sigui transformadora, i és no només que l'excombatent es busqui la millor alternativa per un excombatent a una arma, que ha estat aquell considerat, per exemple, des dels 15, 16, 17 anys com la seva major alternativa per aconseguir els seus objectius polítics, econòmics, socials, sinó és també com es pot prevenir que a través de la posició d'armes i d'un procés transformador no es torni a caure en dinàmiques de violència. Per això dic que aquest procés que pot ser lineal a vegades s'ha presentat de formes molt contràries. Primer, el que s'ha buscat són les garanties perquè aquest excombatent pugui reinsertar-se en la vida civil, pugui tenir un equip de reinserció, alguns aspectes, alguna manera d'intentar reinsertar-se a la vida civil, intentar desmobilitzar-se i tornar a la seva comunitat d'origen per, finalment, potser, entregar les seves armes. I en altres casos, que ni tan sols estem parlant d'això, que ni tan sols que no es contempla la deposició de les armes en cap dels casos, parla directament d'una desmobilització i una reintegració. L'armament es considera una activitat militar o una activitat fora dels acords de pau, on es consideren que per molt que hi hagi un procés de negociacions no s'han creat les condicions de confiança suficients per deposar l'arma, i això és de per si un problema. D'aquí que insisteixi molt a explicar-vos el contrari que pot mostrar aquest gràfic, la no linealitat d'aquest tipus de processos i l'intent de buscar l'especificitat en cadascun dels contextos. Però potser, per fer-ho més entenedor, aquests processos que a principis de la dècada dels 90 podien semblar tan i tan exitosos presenten diversos tipus de problemàtiques. Les he intentat diferenciar entre problemàtiques tècniques, contextuals i polítiques. Les tècniques és respecte a la crítica del procés en si. En fòrums tancats d'agències internacionals, d'agències de Nacions Unides, en centres de recerca, que a principis de la dècada dels 2000, la dècada dels 90, intentava discutir aquest tipus de processos, donava voltes sobre
més enllà de la linealitat o la linealitat d'aquest tipus de procés, en diverses especificitats tècniques en si. La problemàtica del quantitatiu versus el qualitatiu, i això crec que, perquè és molt clar, explicar respecte a unes donacions atorgades dins una operació amb entrenament de la Pau de Nacions Unides, els fons desemborsats per la comunitat de donants, ja, òbviament, hi ha una certa condicionalitat i és molt fàcil respondre, és molt més fàcil respondre a la condicionalitat o aquesta resposta efectiva aportant xifres. És molt més fàcil que jo et pugui assegurar que dins un procés de desarmament d'excombatents he aconseguit desarmar X excombatents i s'han aconseguit desmobilitzar Y excombatents, donar xifres precises al respecte. Tot i això, ha de tenir molt clar que ja sigui dins un acord de pau o ja sigui dins un document tècnic que pugui seguir aquest acord de pau, ha de quedar molt clar qui és un excombatent, qui ha estat combatent, qui es considera, quins grups han estat en l'acord de negociació, quines són les línies de comandament, òbviament, obtenir una llista perquè es puguin desmobilitzar aquest grup seria l'ideal, però sobretot quins són els criteris d'acollida i de detecció de què és un combatent o què haurà de ser un excombatent. Buscar la ràtio clàssica de que un combatent és aquella persona portadora d'una arma ens faria caure en un error, entenent que la complexitat d'un grup armat va molt més enllà i l'existència de transportistes, cuiners, espies, homes, dones, nens, nenes, fa que sigui un grup molt heterogeni, amb aspiracions molt diverses dins d'un grup armat, però després dins la reinserció d'una societat civil. D'aquí parlaré en el següent punt. Com deia, si queden definits aquests criteris d'inserció dins un procés ideal, les xifres es poden entregar dins un cert període, si hi ha un cronograma tècnic, si totes les especificitats tècniques i les condicions es donen de forma ideal. De nou, després, quines xifres podem donar, com podem assegurar que un combatent, un col·lectiu d'excombatents, està reinsertat, reintegrat a la societat. La reinserció a la societat civil, la transició des que s'adquireix aquest estatus civil fins que s'acull aquesta comunitat d'acollida, la pròpia o forània, són processos de transició que poden durar d'una mitjana un procés d'un any en funció de la formació que se li doni, del període de pràctiques que tingui en l'ofici que hagi escollit o se li hagi fet escollir. Però el problema ve és com considerem que un excombatent està reintegrat a la societat. Què vol dir estar reintegrat en una societat? No ens anem en un context de conflicte armat. Parlem de reinserció i reintegració de presos. Aquí segur que a la sala hi haurà gent molt més experta que jo. Però què considerem que un excombatent, un individu, un ésser humà, es reintegra dins una societat? Té feina? Torna a tenir família? Està reintegrat a la societat? És això? És això? Són aspectes, són variables fixades? O va més enllà? Està acceptat per la comunitat? Què vol dir està acceptat? Qui l'accepta? Qui el deixa d'acceptar? Qui encara el rebutja? Qui no el vol acceptar? Són aspectes que en un context postconflicte on les ferides encara estan molt obertes, són aspectes que s'han de tenir en compte. I és aquí, en processos molt més abstractes, molt més difusos, on costa donar-hi una resposta clara. Processos que són molt més llargs, reintegrar-se en una societat, es parla que per mitjana, on ha acabat un període de formació, on ha après un ofici, on està acabant l'educació formal, només per una reintegració de caràcter econòmic, aquest període pot durar entre 3 i 5 anys. Reintegració econòmica en contextos postconflictes on les necessitats i les condicions són molt i molt limitades, com podem comprendre. Reintegració social, com es pot garantir un procés d'acceptació i d'inclusió en una societat? Fins quan serà possible que un excombatent sigui capaç de construir un projecte social, econòmic, amb un retornat
amb una víctima de la violència. Si és així, sota quines condicions es podrà fer? S'haurà d'acceptar, s'haurà d'imposar que es pugui dur a terme aquest tipus de condicions? És molt més complex que això, i és per això que molts cops la fase del desarmament i desmobilització, aquesta fase més quantitativa, a vegades més militaritzada, sigui molt més fàcil de delimitar en els primers 6 mesos, un any d'un procés de guerra, ja que s'aporten xifres. Són les fases següents, la reinserció, la reintegració, les que aporten moltes més problemàtiques. Com esmentava, comprendre un grup armat dins d'una forma homogènia, com unes sigles, com un grup amb una sola agenda política, amb unes soles necessitats dins d'un acord de pau, és caure en la simplificació, és caure en l'error. Caldria tenir en compte com aquests grups estan formats normalment per una estructura força, força vertical i com el grau de comandament, les aspiracions segons el grau de comandament seran molt i molt diferents. Els rangs més alts d'un grup armat molts cops poden tenir la visió global, estratègica, política molt més, de forma molt més clara sobre quines són les aspiracions i anar més enllà de les aspiracions socials i polítiques doncs s'hauran d'assolir. En alguns casos el que s'ha intentat fer amb la gent d'alts rangs és intentar, doncs, si gent excombatents, encara que tinguessin 25, 26, 27 anys, però que s'haurien autoadjudicat el rang de generals com a caps d'un grup armat, el que molts cops se'ls ha fet, se'ls ha intentat formar perquè aconsegueixin aquesta reintegració política, que se'ls intenti formar en processos i en valors democràtics. I molts cops el que s'ha fet és, en alguns casos, el que s'ha fet és un grup de 10, 12 representants, els màxims representants del grup armat, dur-los a estudiar un màster als Estats Units en matèria de polítiques públiques, en matèria de relacions internacionals, en matèria de gestió, etc etc. Dur un grup d'excombatents dels rangs més alts en un conjunt, portar-los tots i tenir-los els seus costos, la seva educació tota pagada en un màster als Estats Units, per exemple, doncs és fomentar de nou una nova intent d'un nou grup de rebel·lió en aquest sentit. Intentar buscar altres tipus d'alternatives resulta molt important. Òbviament, després, els rangs mitjans, els rangs més baixos, solen ser més invisibilitzats, solen ser més difusos i les xifres i les seves necessitats estaran més condicionades per les condicions més altes, per la gent del rang més alt, i això dificulta molt la seva reinserció. Més enllà d'això, necessitats de grups específics. La invisibilització de les dones en aquests grups, que si bé percentualment poden situar-se en xifres inferiors respecte als homes, tenen necessitats específiques. Les necessitats dels menors i l'obligatorietat que siguin el grup prioritari a ser desmobilitzats i intentar acollir-se a un procés d'educació formal resulten molt i molt necessàries. Més enllà d'això, com esmentava, les condicions pel desarmament, no només dins o un procés de pau, sinó buscar com és la principal eina, com és la principal arma perquè es dugui l'èxit d'aquest tipus de procés, com es pot aconseguir que un combatent pugui entregar aquesta arma, però que a la vegada no sigui vista com l'únic col·lectiu que amenaça la seguretat o l'únic col·lectiu que composa aquest grup armat. Això resulta cabdal per tenir-ho en compte. I finalment, dins d'aquestes discussions tècniques i disquisitats tècniques, per parlar-ne entre moltes altres, parlar de quines són les possibilitats de reintegració dins d'aquests grups, dins d'aquestes societats postconflicte. Una societat postconflicte té moltíssimes, hi ha moltes carències, moltes debilitats i moltes necessitats, i les quals intentar no només aconseguir un mapeig de quines són les oportunitats socioeconòmiques, saber quines són les oportunitats que un excombatent pugui adherir-se a un procés d'educació, a un procés de formació,
o una oportunitat de mercat ja resulta de per si prou complex i la qual doncs resulta difícil de poder assolir. I són processos al qual, si s'entén el procés de DR d'una forma aïllada, es trobarà amb tots aquests obstacles. Un disseny pot ser molt i molt precís, però no trobarà les millors especificitats. Com deia, quan obrim la perspectiva i ens adonem de que, òbviament, el procés ADR és una de tantes eines, una de tantes possibilitats que es pot tenir dins un procés de construcció de pau, ens hem d'adonar de molts i molts aspectes. El Jordi ho esmentava anteriorment, una clara de manca de voluntat política resulta cabdal per entendre l'èxit o el fracàs d'un procés. Manca de voluntat política no és només una manca clara de em vull o no em vull desmobilitzar, és et dono les xifres clares de quins són els meus grups que estan sota les meves ordres, t'inflo aquestes xifres que em faran canviar les meves necessitats, em nego a acollir-me a tot procés reparatiu o de justícia que em pugui comportar un cert tipus de penalització, això farà que pugui frenar el procés. Dins d'aquesta visió clàssica, d'una recepta clàssica d'intentar atenuar la pau negativa, es busca mitigar, neutralitzar els possibles causants de violència. Això provoca una percepció de discriminació dins respecte a altres col·lectius, retornats, refugiats, desplaçats interns, les comunitats d'acollida que no s'han mogut però que han estat víctimes i testimonis de la violència, es senten sense veu i discriminats per no tenir ni remotament les mateixes condicions que un excombatent als quals molts cops clàssicament se'ls ha donat tota l'atenció al respecte. D'aquí que no hi hagi cap mena d'aplicació de mecanismes de justícia transicional, ja sigui amb mecanismes a nivell global, a nivell regional, però també a nivell local, com mecanismes de justícia de caràcter tradicional no es consideren, o molts cops els excombatents no s'hi senten partíceps, ja que o bé ells es consideren herois per l'alliberació del seu poble, del seu grup ètnic, de la seva regió, els quals no creuen que se'ls ha de vanagloriar per la seva causa, o que simplement no es voldran acollir, no voldran retornar les seves armes si es necessita un procés d'ajusticiament cap a ells. I dins d'aquesta problemàtica contextual, ja sigui en el DDR, ja sigui en molts altres aspectes, es cau molt en la problemàtica d'aquesta aplicació de creure dins l'eufòria inicial que el Jordi esmentava, de creure que la recepta de construcció de pau liberal és la que funcionava. I que aplicar la recepta del DDR dins de certes especificitats d'un context a l'altre s'ha donat en molts casos. El que m'ha funcionat a Burundi ho intento aplicar a El Salvador o viceversa. El que he intentat provar a Libèria ho transporto a Haití i ho adapto en certs aspectes. No sempre, no acostuma a funcionar perquè hi ha una manca de coneixement del context local. Molts cops després es parla de no, que hi ha d'haver un intent d'apropiació local, de local ownership, que s'anomena, sobre aquest tipus de receptes, que és que la comunitat accepti les idees que venen de fora i les facin seves. Però crec que el procés ha d'anar molt més allà, que s'ha d'intentar que un procés transformador, sobretot de la reintegració, de l'acceptació de diversos col·lectius, entre ells els excombatents, passi perquè siguin les pròpies comunitats que donin expliciten les seves necessitats. Això aniré al punt final. Però aniré, per acabar molt breument, en problemàtiques polítiques. La transformació de la violència que feia esment el Jordi, el 10% de les morts es produeixen en contextes de conflicte armat. L'exacerbació en molts contextos de violència per ordre criminal, per motius no purament polítics sinó econòmics, de desenvolupament. Sempre me'n recordo
quan vaig estar a Haití el 2007, que m'explicaven que els enfrontaments als barris, als suburbis més precaris de la capital de Port-au-Prince l'any anterior, en alguns casos, en molts casos, s'havien dut per enfrontaments, tirotejos, per veure qui tenia la televisió per veure els partits del Mundial de Futbol. Un exemple de tots els altres. No el vull banalitzar perquè va complementat d'una situació estructural molt i molt més bèstia, però que desconstruir un discurs polític a través d'un període de negociacions on hi ha molts aspectes sociopolítics immersos és ja de per si un exercici complex. De construir un discurs o una necessitat de supervivència del dia a dia, on l'arma és la meva font diària per aconseguir recursos, aliments, és de per si complex i encara s'atomitza molt més i s'individualitza molt més dins les circumstàncies d'uns i d'altres. Òbviament parlem de la sobirania nacional i la creació d'estats-nació i molts cops l'intent d'aplicació d'aquestes receptes o d'aquesta aproximació ha estat a nivell nacional a través d'una concepció de les fronteres, de com s'intenta buscar la concepció de les fronteres de la forma més occidental. Hi ha molts fenòmens que s'han de tenir en compte, que és la regionalització, la presència de grups armats, l'exemple que esmentava el Jordi sobre el cas de la República Democràtica del Congo, la presència de grups armats d'una trentena de països de la regió, fa que no només haguem de parlar de la reintegració dels excombatents, sinó de la repatriació dels mateixos als seus llocs d'origen, i les modalitats per fer-ho van molt més enllà. I he posat extremisme, però potser hauria de parlar de radicalització, no només en el sentit d'una radicalització en les agendes de certs grups armats, sinó també la interconnexió entre elles, quina capacitat s'intenta per desmobilitzar grups extremistes o grups més radicals que estan interconnectats entre si, cèl·lules d'Al-Qaeda al nord de Mali, de Boko Haram al nord-est de Nigèria, d'Al-Shabaab a Somàlia, grups on podem intentar buscar estratègies de dissuasió, que és el que s'està fent ara, aproximacions militars per estratègies de dissuasió, però que a vegades ens costa comprendre les causes més estructurals. Primer, la interconnexió que tenen entre elles en matèria de transmissió d'informació, de comunicació, de formació, de compartició de material, aspectes que ja ens costa molt acostar-nos. I més enllà d'això, intentar atacar les causes més estructurals. Sí, podem intentar atenuar, mitigar les condicions i buscar una solució per la desmobilització d'aquests grups, però si ens adonem que, tot i tenir característiques culturals i estructurals molt diferents, moltes d'elles, aquests grups que vinc d'esmentar, es donen en contextos perifèrics on la capital, el centre neuràlgic del país, els ha tingut marginats d'una manera crònica i de manera estructural. Els processos de DDR són capaços de desmobilitzar aquestes noves formes de violència armada? És capaç d'anar més enllà? Primer es pot parlar d'una readaptació d'aquest tipus de mecanismes, però crec que s'ha d'anar molt, molt més enllà. S'ha intentat parlar dels mecanismes. La comunitat internacional ha parlat dels mecanismes de desarmament de segona generació, intentar vincular les agendes d'una forma més estreta, les agendes de seguretat i desenvolupament, el que s'anomena els mecanismes de desarmament, desmobilització i reintegració de segona generació. Buscar solucions no només a la desmobilització dels grups armats, sinó també a la reducció de la violència armada i de la criminalitat en contextos de violència armada i no només de conflicte armat. Agendes que intenten, de nou, aportar receptes per intentar atenuar la violència armada, però que pocs cops ataquen les causes del conflicte armat. La reintegració de base comunitària la salto i la deixo per després. Altres aspectes importants a tenir en compte, a sumar les eines del DDR, és la gestió de les armes. La recol·lecció de les armes lleugeres és només una de les eines que es poden tenir en compte en el desarmament, però si estirem el fil ens hem d'anar molt més enllà. 750 milions d'armes lleugeres circulen arreu del món actualment.
I no només en presència de grups armats, la possessió d'aquestes armes per part de la societat civil és un fenomen que segueix extremadament extès en molts i molts contextos. La gestió de la possessió d'aquestes armes, de les mètodes de recol·lecció de les armes, de la legislació per recollir les armes dins de moltíssimes societats, des de la República Centreafricana fins als Estats Units, requereix unes mesures legals i una conscienciació, no només unes mesures legals, sinó un canvi de narrativa de que en cap moment l'arma ha de ser un atenuant de la seguretat, sinó és un multiplicador de la violència. I també tenim moltes altres consideracions, les condicions d'emmagatzematge d'aquestes armes. Vaig estar a la República del Congo quan treballàvem a les Nacions Unides i allà hi érem no perquè hi hagués un context de conflicte armat, i vaig ser-hi fa 3 anys, sinó perquè les condicions pèssimes d'emmagatzemament d'un estoc d'armes va portar a que per una simple guspira explotés tot el magatzem enmig d'un nucli urbà i 250 persones perdessin la vida, a més de que tot un barri sencer va quedar arrasat. Aquestes condicions tècniques també hi han de contribuir, i s'ha de també de construir no només el discurs de la violència armada com a motor per aconseguir les meves aspiracions polítiques, socials i econòmiques, sinó l'ús de les armes lleugeres per aconseguir les meves necessitats de supervivència del dia a dia. Òbviament, canvis estructurals també són necessaris, no? Molts cops es parla de la necessitat de reintegració o la necessitat o la possibilitat de reintegrar els excombatents dins les forces armades, i com a vegades això suposa doncs molts problemes de convivència entre les forces armades existents i el grup que possiblement en alguns casos, pensem en el Sud-Sudan, doncs havien estat combatent anteriorment. Més enllà d'això, cal pensar que en una societat postconflicte no només la possible reconciliació dins les forces armades de dos grups armats que havien estat combatent és un dels grans reptes, sinó que s'han de reestructurar l'economia de defensa en un context postconflicte, hauria d'atenuar-se, anar disminuint en comparació amb una economia de defensa dins un context de conflicte armat. Per això es parla dels processos de reforma del sector de seguretat. Però aquests processos de reforma del sector de seguretat, una altra de les eines de la construcció de pau, no només s'ha de centrar específicament en els cossos de defensa i seguretat, només a les forces armades, policia, sinó buscar que la supervisió de la ciutadania a través d'un major control parlamentari, d'una formació dels mitjans de comunicació, d'una reforma del sistema judicial, siguin aspectes que es contemplin per la gestió dels conflictes i la gestió de construcció de pau, i han de fer-se amb major vinculació i en paral·lel als processos de DDR. Finalment, si al principi us posava el que és el procés ideal, el cicle ideal de com s'havia conceptualitzat clàssicament els processos de DDR amb totes les falles que he intentat de forma breu explicitar-vos, s'intenta actualment, potser d'una forma encara més teòrica, més estratègica que pràctica, intentar encarar el gran repte que és el de la reintegració. No únicament la reintegració per assolir una reconciliació dins diversos col·lectius que aquí venen contemplats, una reintegració entre els excombatents, tots els col·lectius que necessiten sumar-se a un procés d'acollida dins una comunitat, com comentava el Jordi anteriorment, com podran conviure sota quines condicions socioeconòmiques podran conviure excombatents, retornats, comunitats d'acollida, víctimes en una societat postconflicte. Quines oportunitats socioeconòmiques tindran joves que potser no s'han acollit a un grup armat, però que degut a les debilitats estructurals d'aquella societat no tenen totes les oportunitats que tenim. I quan parlem de manca d'oportunitats de joves podem pensar en molt i molts contextos, no només contextos postconflictes. D'aquí que també es parli de gestionar com es busca una gestió comunitària de les armes lleugeres, tots els aspectes que us esmentava
a la matèria de gestió de les armes lleugeres, però sobretot com es busca que sigui des d'una aproximació comunitària, des d'una aproximació des de baix, que siguin les comunitats que sàpiguen dibuixar quines són les oportunitats, quines són les necessitats, quines són les oportunitats o quins són els reptes en matèria de creació d'oportunitats econòmiques dins aquella societat, quins són les necessitats per millorar un component social. I tot això tenint en compte, i amb això acabo, diversos aspectes transversals que no sempre es tenen en compte. Tenint en compte la sensibilitat en matèria de conflicte. Intentem no analitzar o intentar que els filtres en els quals s'intenta transformar aquella societat, s'intenta transformar aquella situació postconflicte, no només sigui en matèria socioeconòmica, vagi, ataqui les aspectes estructurals, que no només, per dir-ho simplement, no només siguem sociòlegs, politòlegs, economistes que ho analitzem, sinó hi hagi una visió més antropològica d'intentar entendre no només les causes, sinó la gènesi de certes interrelacions entre diversos grups socials, grups ètnics, religiosos, etc., per intentar comprendre millor les dinàmiques. Tenir una resposta, una capacitat de resposta en matèria de dimensió de gènere. Intentar combatre les situacions de desigualtat de poder entre home i dona per aspectes culturals que s'han pogut donar i on la cultura del patriarcat impera en tantes i tantes comunitats. I sobretot tenir una capacitat transformadora de desenvolupament. Insisteixo, el repte que intento mostrar amb aquest gràfic encara més teòric és no només que processos que es desenvolupen a partir dels processos clàssics de DDR atenuïn, o sigui, mecanismes de manteniment de la pau, sinó que es construeixin dins una visió local més justa i transformadora. Insisteixo, sense una aproximació adequada, sense una voluntat política, podríem entrar hores i hores en disquisicions tècniques sobre com s'han de dur els processos de desarmament, quines són les condicions de desmobilització, quines han estat les oportunitats de reintegració dels excombatents, coses a les que no he volgut entrar molt, molt en detall per no atabalar, sinó més entrar en la visió més crítica del procés. Res més, agrair-vos la paciència i a partir d'ara atents a les vostres preguntes, crítiques o comentaris. Gràcies. La pregunta en realitat va pel Jordi, perquè diguem, Albert, el que jo diré és més el know-how que altra cosa. És a dir, jo la veritat és que després de sentir-te he sortit més arronsat que un cuc per les dificultats, per tot. Hagués agraït que haguessis posat un exemple reeixit d'èxit per bé que haguessis añadit doncs, que les coses poden ser més complicades en altres llocs. Dintre d'això de l'exemple, jo em pensava si també podia ser, si es podia analitzar el cas espanyol, d'una victòria militar total i per altre costat el del País Basc d'ETA. Perdó, que ja sé, vosaltres no podeu intervenir perquè sou connacionals, segons se'n digui, no? Penso que ha de ser com més lluny possible millor, però sí que podeu saber més o menys com va, sigui reconciliació, sigui tal, etc. La informació la teniu, això és el que m'agradaria saber. I també en el cas de la victòria militar, les conseqüències no hi ha polítiques i tal. Ho dic perquè no fa pas massa. Bé, jo vinc d'una família on va haver-hi un afusellat i segons la meva filla, que estem ficats en la memòria històrica, dos condemnats a mort, que sortosament doncs, no van acabar malament. Aleshores, una pregunta que em va fer l'afusellat, un dictiu, perquè aquest era la part aragonesa, el que ara se'n diu Franja. Procura ser breu. Acaba, per aquí. Ah, no, vull dir, aleshores em va dir, i quina sensació tens tu quan anaves cada estiu escolar allí, que passava dos mesos, si era, només en una comunitat de 400 habitants, si era discriminat. Vaig haver de dir que no, en cap moment. Però no sé si s'han fet estudis arreu d'Espanya. Allà darrere.
Hola, buen día. Es una pregunta que creo que la podríais responder los dos, y es ¿cómo afecta en un proceso, en este caso el contexto colombiano, cómo afecta la guerra contra el narcotráfico un proceso de paz? Això és per tu, Xavi. I per tu, Albert, és com es pot reinsertar un excombatient a la vida civil amb les dificultats que això comporta? Tenim per l'altra banda el negoci tan lucratiu de diners fàcil que et dona el narcotràfic. És això. Merci. Altra queda. Espera que si no surts. Espera el micro. És que tenim aquest micro alàmbric. Dues preguntes. Una seria com està el pols, o sigui, com veieu la visió de veure les armes a nivell internacional, no com un fet multiplicador, sinó com un fet detenuant. O sigui, com està realment aquesta visió arreu del món en aquest moment. I després l'altra és on està el fil de la navalla o el límit entre aquesta agenda de per la pau, quan hi ha la intervenció, com ell ha dit, en determinats temes, és a dir, que no siguin colonitzadors, m'explico? Segons les idees polítiques i les idees religioses, on està aquest límit, m'explico? Per exemple, amb el tema de la dona, no? O en el tema de tot això. Vale, pues fem aquesta primera ronda, contestem l'ordre que vulgueu. Començo, crec que parla del narcotràfic, com afecta, diguem, més tocant-ho a la intervenció que he fet jo. Jo crec que pot afectar en diferents sentits, però un de molt clar és fins a quin punt el narcotràfic pot afectar clarament la disposició al diàleg de les dues parts, en el sentit del que deia. Hi ha molts casos en els quals molt, molt complicats, perquè diguem, la continuació, la perpetuació de la guerra permet la possibilitat de, diguem, de que persones individuals, organitzacions, no obtinguin rèdits. Abans he posat l'exemple molt clar i molt posat, doncs, de Charles Taylor a Libèria o del cas de Sierra Leona amb els diabans. L'exemple de República Democràtica del Congo, diguem, també és recurrent, en el sentit de que sembla ser, hi ha una evidència estadística molt, o empírica molt, molt clara, que hi ha una correlació entre l'explotació de les mines de coltan i l'activitat de grups insurgents a l'est de la República Democràtica del Congo, i sabeu, segurament no haureu sentit a parlar, no? Hi ha campanyes en aquest sentit, no? D'exigir a les companyies que fan servir aquests materials per mòbils, pantalles tàctils, etc., de que facin públic, es pugui rastrejar l'origen d'aquests materials, com en el seu moment va succeir amb el cas dels diamants, no? I el procés de certificació en el cas de Kimberley, doncs en el cas de República Democràtica del Congo, fer-ho en el cas del coltan. I en el cas del narcotràfic, doncs el mateix, és a dir, diguem, incentiva, diguem, el fet de que visquis del narcotràfic i estiguis bé, vivint còmodament, diguem, desincentiva el fet de que vulguis entrar en un procés de pau, desarmar-te a canvi de fer concessions, perquè diguem, tothom que entri en un procés de negociació ha de saber que arribarà el moment de les concessions i que hem d'anar a una lògica que ara es diu de win-win, però que bàsicament consisteix en que tots guanyem molt i ningú perd tot. Aquesta és una mica la lògica. Per posar un altre exemple que podria tenir a veure també amb el narcotràfic. El cas de Birmània, que fins fa poc ha estat la dictadura militar més longeva i antiga, diguem, del món, diguem, exceptuant potser el cas sui generis de Corea del Nord, però una dictadura militar pròpiament dita. Us he explicat abans que hi havia dotzenes i dotzenes de grups armats operant a les regions perifèriques del país. La Junta Militar Birmana va endegar processos de negociació amb dotzenes de grups, però no amb contingut polític, de dir, doncs, concessions en termes de major autogovern, autonomia, drets lingüístics, religiosos, etc., o d'avançar cap a un estat més federal o confederal a Birmània. Bàsicament el que va fer va ser concedir a diferents grups armats, doncs, l'explotació d'activitats il·lícites, narcotràfic, tràfic de pedres precioses, explotació de casinos a la frontera amb Xina, etc.
És a dir, que en aquest sentit jo crec que desincentiva clarament, és d'alguna manera, estàs cooptant, no? En aquest cas a la cúpula d'un grup armat, per dir, home, porto 15 anys, no? Diguem, en una situació de no pau, no guerra, però jo estic gestionant el meu casino, a veure qui torna ara a la guerra, no? I diguem, en el cas de, no sé si anaves o no, en el sentit de, en el cas de Colòmbia, doncs, clar, normalment s'ha posat molt l'accent en l'activitat il·lícita de les FARC, però, diguem, caldria no oblidar que el narcotràfic, en aquest cas concret i en d'altres, ha pervertit tot el conflicte i, diguem, un dels factors que més clarament ha fet podrir, diguem, el conflicte a Colòmbia és aquest, diguem, com el narcotràfic ha estat capaç de penetrar clarament l'Estat i les FARC també. Vull dir, un mira els objectius i el modus operandi de les FARC als anys 60 i a dia d'avui hi ha una evolució molt clara, no només pel cas del narcotràfic, podríem també entrar en temes de segrestos, atemptats i de més, però en aquest cas molt, molt clarament. En el cas de Colòmbia va ser tan rellevant la importància que ha estat un dels punts substantius a l'agenda de Cuba. Per tant, i des del punt de vista d'implementació, doncs a ningú se li escapa, en el cas de Colòmbia i en d'altres, diguem, doncs, per exemple, la participació actual de les autodefenses civils de Colòmbia, els paramilitars en narcotràfic, doncs és òbvia, en contextos de postconflicte, excombatents que participen directament en el narcotràfic. En el cas del Perú, Sendero Luminoso, que se va combatre entre el 80 i el 2000, quan Fujimori el va... Actualment hi ha faccions remanents de Sendero Luminoso operant en dues regions del país. Ells diuen que són la continuació de la lluita de l'Abimael Guzmán, no? El president Gonzalo, i el govern els titlla de narcoterroristes, en el sentit que protegeixen rutes de la droga. Per tant, la connexió és molt... Jo crec que la connexió és bastant clara. Si tens tant a cada pregunta... Malament rai, oi? No ens dona temps. Vaig a parlar... Crec que només tenia dues interpel·lacions directes, no sé si la teva també. Respecte de... Tens raó, diguem, ho he fet... La meva intervenció era, com l'acudit, no? Tinc una bona notícia i una mala notícia. Quina voleu abans? Llavors, he començat per la bona i he acabat per la dolenta. Llavors, fa molt revés. Tenim un problema greu de que els acords de pau als quals arribem són poc sostenibles, per una sèrie de motius que he explicat. Fem al revés i recuperem el primer gràfic. Malgrat això, probablement estem, des del punt de vista de resolució i gestió de conflictes, bastant, bastant millor del que estàvem fa 20-30 anys. Per tant, no oblidem que nombre de conflictes, letalitat dels mateixos dels conflictes armats ha decaigut moltíssim en els darrers anys. Respecte a processos de cas espanyol, no sé si incloies cas català i també basc, cas basc jo crec que va molt bé perquè, per també fer-nos una idea, no? En el cas basc han estat, doncs, no sé, 50 anys de, no? De conflicte, uns diran que, no? La part visible d'un conflicte no resol, altres diran que és estrictament un problema de terrorisme, en funció de qui en parli, però vaja, han estat 50 anys... i al voltant d'un miler de víctimes mortals. Ho dic i diguem, i els reptes que té per endavant el País Basc en el seu conjunt són tremendos, i no cal que ho expliqui perquè qualsevol que llegeixi els diaris en pot ser conscient. Posem això en relació a altres casos en els quals porten molt més temps i on l'abast del conflicte és molt, molt, molt superior. En el cas del País Basc ja hi ha hagut iniciatives, hi ha la Viana Enclares, fa poc suposo que devíeu veure, no, el programa del Salvados amb l'Iñaki Recarte, és a dir, s'hauran de fer coses, el govern basc ha endegat ja un pla de convivència, i haurem d'anar avançant en paral·lel, diguem, la reconciliació amb finalment què passa amb, diguem, no sé si aquí l'Albert alguna cosa afegiu o no, però què passa finalment amb el desarmament total d'ETA i diguem, i la dissolució o autodissolució del grup. En tot cas, la meva percepció molt, molt particular és que no, diguem, en aquest cas algú que no ho està posant molt fàcil, diguem, la qüestió del desarmament total i la dissolució d'ETA no ho està posant gens fàcil. I no ho sé si plantejaves de si hi ha línies vermelles en la negociació. No? Hi ha unes cultures molt diferents, hi ha
gent exterior. Llavors, on està aquest límit entre la cultura d'aquestes persones, encara que estigui a uns nivells que no són els nostres, sobre la dona, sobre... En ells, que no fem un paper de comunicador, no, sí. Aquesta evolució l'han de poder fer. Vale, ja. S'ha aclarit? Perquè sí. Si no... Sí, no, no, era només aclarir. Estava matitzant el que havia fet. Evidentment, en casos de negociació, com a mínim, no sé si després en el cas de l'Albert, de manera molt evident, és a dir, normalment el model, diguem, amb iniciatives, esforços de mediació locals, autòctons, jo crec que fa molta falta. Diguem, encara estem en un model en el qual l'expresident de Torn, l'expresident de Nacions Unides, la ONG especialista en això, va allà i difícilment té en compte el que dius tu, els factors culturals. I són absolutament fonamentals. Jo recordo molt clarament un dia a Guatemala que vaig explicar una cosa, ningú va entendre res, absolutament res. I a continuació va intervenir una altra persona d'allà i ho va explicar d'una manera, amb uns exemples, i un això que, diguem, va quedar molt clar, no? Per tant, jo crec que té un, diguem, té un efecte claríssim. No, no feu diàleg, sisplau. És que si no, no acabarem mai. I respecte a concepcions, diguem, de la dona i de més, doncs claríssimament, diguem, en el cas de... Ara tenim un bon dilema, no?, en el cas de l'Afganistan, no?, i una negociació amb els talibans. Aquí s'obren dilemes molt, diguem, legítims i molt interessants, no? En tot cas, des del punt de vista de la persona que s'aproxima allà, és important no només tenir en compte, és a dir, molt bé, a tu et pot, com a persona que facilites el diàleg, repugnar la posició dels talibans respecte de la dona o qualsevol altre tema, però que això no et faci perdre de vista, diguem, que potser que parlar amb els talibans per qui representen, i per tal que tenir una, diguem, una fotografia molt clara de la representativitat i el poder real dels actors que vols incloure a la taula de negociació, més enllà de les seves opinions polítiques. Evidentment hi ha taules vermelles, hi ha línies vermelles. És mediable el cas dels talibans? Probablement sí. Estat islàmic? No ho sé, parlem-ne. Vull dir, no estic dient que no hi hagi línies vermelles, eh? Estic dient que, en tot cas, l'opinió, l'agenda política dels actors en qüestió, diguem, no ha de ser suficient com per excloure'ls. És a dir, has de tenir en compte a qui representen i la importància que tindran en implementar un procés de pau. Vaja, no sé si t'he ajudat massa, però... M'agradaria saber si és fàcil. Sí, jo ja entraré. Bueno, ja passo a contestar per enllaçar. Jo crec que és una qüestió de procés, és a dir, no és només saber quines línies vermelles quines són, sinó com mirem les línies vermelles. Les línies vermelles que posem nosaltres o analitzar per què hi ha una com dir, una apropiació, una denominació local d'aquestes línies vermelles. Ens dediquem directament a denunciar la invisibilitat de la dona a l'espai públic en una societat com la Taliban, o intentem comprendre abans que res quina és la gènesi. Intentem promulgar que en comunitats de societats tradicionals la comunitat de joves tingui veu, o comprenem quin és el procés que porta, que són els elders, els vells, els que porten la veu cantant per entendre les dinàmiques, i busquem solucions creatives per donar veu, o simplement acompanyem que es busquin aquestes solucions creatives, que crec que és com més important en aquest sentit. És l'acompanyament, el win-win ha de ser un sol win, que és tots els components d'una comunitat. El que nosaltres com a actors externs hauríem de fer, l'ideal, seria acompanyar. Tenim moltíssimes restriccions d'agendes econòmiques i això que ens mostren al contrari, polítiques contextuals, però jo crec que és precisament la percepció d'aquestes línies vermelles el que s'ha de canviar, que existeixen i que són diferents segons la diversitat cultural, és un fet. Jo crec que la manera de mirar-les, el punt de vista i les ulleres amb les que es mirem resulta essencial. Respecte a narcotràfic i relacions combatents, jo crec que el conflicte de Colòmbia és un bon exemple d'una mica del que he intentat explicitar. Conflicte de Colòmbia, acords de Santa Fe de Ralito, desarmament i desmobilització col·lectiva d'uns 27.000 membres de les Autodefenses Unides de Colòmbia en diversos blocs, desarmament i desmobilització individual de certs membres, 3.000, si no m'equivoco, de FARC i ELN, dins un procés formal on sembla que les seves condicions polítiques ja no passaran pel mode de la violència.
la influència del narcotràfic dins un context de conflictivitat i de violència armada encara latent porta que en bona part es regenerin en bona part les anomenades Bakrim, en la concepció de nous grups armats. Quina aproximació fem? Fem una aproximació d'intervenció quirúrgica local, a nivell regional i nacional, d'atac dissuasori militarista? Ataquem les causes estructurals a nivell nacional, i aquí va més enllà de la reinserció dels excombatents com a tal, si va una qüestió no només de legislació en matèria de narcotràfic, sinó d'involucració a nivell internacional, coses que ja van molt més enllà del que jo he explicat, però que hem d'entendre que estan interrelacionades en aquest sentit. Si no comprenem la dimensió internacional o global d'un aspecte com el del narcotràfic, no podem entendre, però també entendre les dimensions culturals i històriques que el narcotràfic juga a Colòmbia. Pel més important, pel gran repte i el més utòpic, la desmobilització mental de tot aquest tipus de processos, com intentem demonitzar certs aspectes que són només que benzina pel conflicte armat. I d'aquí les disquisicions tècniques sobre el grau de legalització, d'involucració a nivell nacional i internacional és el mateix. I relaciono una mica amb la pregunta, no recordo on era, del tema de la percepció de les armes. És una mica el mateix. Jo vinc la setmana passada a una reunió a Londres per intentar promulgar un tractat contra les armes nuclears amb una sèrie d'activistes. I el procés és interessant, la narrativa és interessant. Estem en un context fortament militaritzat en matèria nuclear. Faig un salt i després vendré les armes lleugeres, on hi ha més de 16.000 caps nuclears agrupats en un club selecte d'estats que, sota una teoria encara clàssica de dissuasió, que ara consideren que són imprescindibles per la seva estabilitat. Si comencem a estirar de les conseqüències humanitàries que l'ús d'aquestes armes nuclears, intentarem estirar del fil i veure que en públic és molt difícil que un estat, una potència nuclear, t'accepti o et justifiqui l'ús d'aquesta arma nuclear, no només la possessió, sinó l'ús d'aquesta arma nuclear. El primer pas per intentar visibilitzar les conseqüències humanes dins d'una perspectiva de seguretat humana ens ha de servir per identificar els buits legals que poden existir en una legislació respecte a les armes nuclears, respecte a les armes lleugeres, respecte a qualsevol forma de militarització. Però la transformació, la justícia social, no l'aconseguirem només per la legalització, ja que a vegades pot donar aquesta imposició, sinó per un canvi de discurs i de narrativa en aquest sentit. Fa 20-25 anys, quan començava el procés per intentar una prohibició de les mines antipersona, un fenomen, una arma de guerra tan i tan utilitzada, llavors es va aconseguir que l'any 97 es signés un tractat internacional contra les mines antipersona. El més important d'això, jo considero, i digueu-me somiador si voleu, és que almenys es percebin com un ús il·legal i que no té cap mena de benefici i que és un ús completament demonitzat. Tal és així que els Estats Units, si bé no és signant d'aquesta convenció, es constata que segueixen sense produir-ne i sense utilitzar-ne en contextes de conflicte armat. No és la solució a tot, però la percepció de les armes lleugeres passa per canviar les narratives a través d'un discurs de seguretat nord-humana, de buscar el seu no benefici dins la matèria transformadora i veure quina és la solució. I respecte com convidava el Jordi, respecte al País Basc, el tema de la comissió d'armes es dona exactament al contrari que molts altres contextos, no? Aquesta inacció del govern central en intentar resoldre el tema del comissionat en tema d'armes. Molts cops en contextos internacionals parlem com és el grup armat d'oposició, una milícia, la que no dona xifres clares en matèria de nombre d'armes, nombre d'excombatents. En el cas espanyol sembla que encara la tàctica, la intervenció dissuasòria i militarista d'un grup que ja ha declarat el cessament de les seves activitats violentes, sembla que estan parlant dos idiomes diferents i està portant un procés
que encara està molt enquistat dins una situació, si més no, de pau negativa. Molt els cops es compara amb Irlanda del Nord, no? I potser intentar prendre una mica, per ser una mica optimistes, intentar ser una mica pacients en el sentit d'intentar buscar nous contextos, nous paradigmes i ser conscients que ara fa 20 anys dels acords de divendres sant a Irlanda del Nord i que sembla que la percepció és molt diferent, però que no és només l'estat de la decomissió de les armes, sinó el canvi de discursos el que és necessari canviar. Fem una segona ronda, però, sisplau, que siguin preguntes breus i respostes breus. Hola, Maria. Mira, abans de res, un comentari que és obvi i simplista, però que no me'n puc estar. Quan heu parlat d'aquests conflictes que duren 20, 30, 50 anys, m'ha vingut al cap, evidentment, Israel i Palestina. Aleshores, penso en tots els recursos, tant humans com econòmics, que s'han dedicat en aquest conflicte. Allò, en lloc de ser com és actualment un infern, podria ser un paradís. I ara la pregunta. El fil dels fils que mouen els conflictes, no serà que hi ha molts altres poders que estan interessats en que aquests conflictes continuïn indefinidament o sempre en un lloc o altre, perquè per ells sí que són rendibles, i parlo de, penso en spoilers externs. Penso que tu has parlat dels interns, jo et pregunto per els spoilers externs. Està? Tu sí? Sí o no? Més que pregunta és donar-li les gràcies perquè m'ha fet veure que la pau negativa és un oxímoron, me sembla a mi. Vale, doncs responeu aquí i deixem. Cas d'Israel-Palestina és un molt bon exemple del que intentava dir-vos, d'un problema, d'un context en el qual va haver-hi successives onades de violència, cal veure si hi ha continuïtat entre si, no? Des de la guerra del 48, la del 56 del canal de Suez, la del 67, els 6 dies, Yom Kippur, primera intifada, segona intifada, guerres al sud del Líban, no? El 82 i ara més recentment, a Gaza. Cadascuna d'elles és una guerra en si mateixa o estem parlant de que hi ha una certa continuïtat? Té a veure amb el que jo intentava dir-vos. Igual que en aquest cas en podríem posar molts d'altres. Fins a quin punt un país, clar, diguem, nosaltres sempre tenim problemes a l'hora classificar Israel-Palestina, que és un conflicte interestatal, com que no sabem ben bé Palestina què és des del punt de vista de dret internacional. En tot cas, en aquest context, i respecte a la teva pregunta ja més concretament, òbviament que hi ha, quan jo us mostrava els gràfics de la quantitat d'actors externs que intervenien en molts conflictes, amb aquella taranyina de relacions, és evident que en aquest cas més que en d'altres, però en la majoria hi ha interessos i agendes forànies. En aquest cas, amb quina, diguem, és evident que en aquest cas, per exemple, doncs, el rol que juga als Estats Units, per una banda vol estar en la solució i a ningú se li escapa que la situació a Orient Mitjà, en el cas d'Israel-Palestina, no seria la mateixa sense, no?, la importància que té el lobby als Estats Units, etc etc. I això obre un debat interessant sobre fins a quin punt tu pots plantejar així, de dir, un país com Estats Units boicotejarà in eternum qualsevol solució que no satisfaci les demandes mínimes d'Israel, o tu pots mirar des del punt de vista de quins dels actors a la comunitat internacional tenen prou ascendència sobre Israel com per apropar-lo a la taula de negociació. Potser no és una reflexió molt políticament correcta, però crec que ens l'hem de fer també. És a dir, fins a quin punt Israel, diguem, se sent pressionat per, diguem, de la mateixa manera que, diguem, les seves polítiques s'expliquen també per la protecció, autorització per part dels Estats Units, fins a quin punt també ens ho podem mirar des del punt de vista de que cal algú amb la suficient força del tipus que sigui o ascendència, influència sobre l'estat d'Israel, com per mantenir-lo a prop de la taula de negociació, sabent que ja sabeu quants intents es porten i sabent també, això sempre passa, no?, que cada esforç negociador fallit
diguem, actuar, diguem, en detriment de la resolució, del conflicte. Per què? Perquè, diguem, la confiança queda erosionada, etc, etc. No sé si tenies en ment algun altre spoiler per a Estats Units. Sí. Correcte, vull dir, de la mateixa manera. És el que hem estat parlant tota aquesta setmana. Doncs sí, no, per confirmar-te que, diguem, quan jo parlava d'intervenció de terceres persones, de terceres parts, parlava en clau de facilitació del diàleg, però també cal no oblidar, diguem, els interessos de terceres parts en qualsevol conflicte en aquest claríssimament. Si vols afegir alguna cosa. Sí, no, només afegir respecte a la seva intervenció i anteriors que m'havia deixat i respecte la capacitat d'espoiler, d'actor spoiler que pugui ser els lobbies armamentístics, com la gestió i el control d'exportacions, control i ús de tot tipus d'armament va més enllà de la legislació, sinó de la deconstrucció d'aquestes polítiques de pressió. El Jordi Madans n'hauria parlat amb el tema de la legislació, però el Jordi Calvo respecte a la inversió financera i que puguin tenir la intervenció de la banca, que pugui tenir en lobbies armamentístics, d'aquí les estratègies de boicot i desinversió que es promulga cap a l'estat d'Israel. Però res, només sumar-me al que deia el Jordi, molt important ser conscients, òbviament, de l'agenda d'actors interns i externs, com s'interrelacionen entre si i els efectes que tenen, és a dir, no només el forçar, el promulgar una situació de conflictivitat com pot ser el cas de Palestina, o inclús el cas que es vulgui forçar excessivament el cas d'entaular una taula de negociacions per mostrar una agenda externa positiva en la qual, doncs, un govern forani durant la legislatura d'expresident ha aconseguit seure les parts contendents, sempre tenen en compte els orígens d'aquesta conflictivitat i l'incompliment de certs acords de pau de fa més de 60 anys. Es veu que m'havia deixat una paraula per allà, però et dono un segon. Ja. Ja està. Sí, en primer lloc, moltes gràcies per les aportacions que heu fet. M'imagino que en els processos de resolució de conflictes fer-hi entrar els aspectes morals és molt difícil, ètics i morals és molt difícil, però jo volia demanar-nos, sobretot a tu, Jordi, oi? Sí. Una reflexió sobre les asimetries. Quan el conflicte normalment és conflicte armat, normalment és asimètric en moltes condicions, en condicions de força, en resultats, en número de morts, hi ha asimetries. El conflicte palestino-israelí és un cas ben clar d'asimetria. És fàcil, és difícil, és possible? Intenteu posar dintre del procés de negociació aquesta consciència de les asimetries i de les responsabilitats asimètriques? Què, breu? Sí, perquè ara no podem començar una ponència sobre les asimetries. Jo crec que qualsevol format negociador tendeix a equilibrar de manera automàtica aquestes asimetries. Perquè, per definició, diguem, més enllà dels debats sobre la neutralitat o no de les persones que facilitin, que no som nosaltres directament, vull dir, quan m'interpel·laves nosaltres no ho fem, però diguem, el propi format negociador, diguem, equilibra automàticament. És a dir, el grup armat té el mateix temps per expressar els seus greuges i la seva agenda política del que té l'Estat. I normalment, una tercera part, hauria d'intentar equilibrar també la negociació en termes de mancances, com he dit abans, des del punt de vista tècnic. Tens tota la raó, les guerres són profundament asimètriques, és a dir, fins al punt de que a mi a vegades em qüestiona des del punt de vista analític un cas com el de Guatemala, en el qual l'Estat és responsable del 93% de les víctimes mortals, la URNG del 4% restant i un 3% no se sap. Això és un cas de guerra civil, és un cas de genocidi i de violència unilateral, i aquest és un cas extrem, però quants casos ens trobaríem enfront de guerrilles perifèriques amb escassa capacitat bèl·lica? Però responent a la teva pregunta, jo crec que sí, que s'intenta i que en molts casos diguem, s'aconsegueix parcialment.
puc un... Molt breument, no només, permeto afegir, no només a la gestió de la negociació d'un procés de pau, sinó també a la seva implementació, més en el procés de guerra. Les asimetries també cal tenir, no només cal tenir en compte en el volum que hagin pogut tenir dins del conflicte armat, en causes de morts, en presència d'efectius, etc., sinó només a les percepcions. Percepció real o fictícia de guanyadors i perdedors, percepció d'herois i víctimes, sigui o no, hi hagi o no aquesta percepció, pot ser una percepció individual i es produeix una simetria. Més important, que si hi ha un grau de simetria, l'objectiu, l'utopia és que l'ideal és que es passa a viure com a sota una sola societat i en context de, i la simetria s'ha d'intentar primer reconèixer-la i després intentar resoldre-la. Bueno, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies, Albert, per les vostres aportacions. Fem ara la pausa i tornem per abordar les conclusions de la setmana.